Pues una crisi d'asma és una sensació de no poder respirar, de que pots sortir al balcó de casa teva. Jo en aquell moment vivia en un pis molt alt. Obria els pulmons i obria la boca perquè entrés l'aire, però és que no entrava. Hi havia algo aquí al pit que no et deixava entrar l'aire. La primera vegada que vaig ser conscient de que tenia asma, el doctor Aguilar me va dir que era algo per tota la vida. Em va caure el món a sobre. Hi ha un component hereditari important, però no naixem amb asma. És una malaltia, diríem, en aquest sentit, adquirida. És bastant freqüent. De fet, l'asma és una de les malalties cròniques més freqüents en pediatria. I alguns asmàtics que no ho havien sigut de petits apareixen a l'edat adulta. Aquesta malaltia, com que és una malaltia inflamatòria, el tractament bàsic és donar un antiinflamatori, que es poden utilitzar per via inhalada, perquè és la que va directa a l'epiteli respiratori, que és el que interessa desinflamar, i aleshores també això moltes vegades s'ha d'acompanyar d'alguns fàrmacs que també es donen per via inhalada, que també, com si diguéssim, dilaten la via aèria. Avui en dia, per exemple, amb els asmes amb fenotipo al·lèrgic, pues han sortit des d'uns anys ençà tractaments biològics i s'ha vist que pues bueno, és un tractament molt, molt eficient. Aquests tipus de fàrmac no expandeixen els pulmons, en una crisi asmàtica no ens intervendrien, són un tipus de fàrmacs que el que fan és inhibeixen una sèrie d'alliberació de citoquines i molècules que poden desencadenar un estat d'asma. Vale? Llavors el que fan és tindre inhibits tots aquests marcadors d'alguna manera i no es produeix, no s'arriba a produir, no, aquesta situació d'asma. El tractament de l'asma requereix una revisió contínua, vale? No ens quedem mai estancats. Un pacient asmàtic, el nostre objectiu és que faci el tractament, però que faci vida absolutament normal.